I ara que ja hem conegut els Reis, doncs afegim-hi un altre element, aquest que esteu veient, és el cartell del Carnaval d'Olot 2022, i l'autor també l'esteu veient. Aquest any és en Jordi Serrat, amb qui tot seguit parlarem de què li ha motivat a fer aquest tipus de cartell, però també de com viurà aquest retorn del Carnaval tan especial com a autor del cartell. És el nostre convidat d'avui a la finestra, l'autor del cartell del Carnaval d'Olot 2022. Jordi, benvingut i gràcies. Gràcies. De fet, aquesta vegada ens visites amb el barret d'autor del cartell, però ja has viscut en una altra ocasió el Carnaval des de la primera línia, no? El 2004 vaig ser rei de Carnaval, que també em va fer molta il·lusió, que és una experiència tremenda, i aquesta vegada amb el cartell, que bueno, em van fer confiança d'encarregar-me'l, i molt content de que m'ho haguessin dit. Per tant, una persona carnavalera al 100%, podríem dir, Jordi? Falta ser reina, només. com va anar l'encàrrec que et fessin a fer d'autor del cartell del Carnaval? Com ho vas rebre? Tota la vida he dibuixat. Ells ja coneixien aquesta afició meva. Em varen proposar amb temps de plantejar-los alguna idea, els hi va agradar i aquí està el cartell acabat. La idea la tenies clara des del principi, quan se't va proposar, quan se't va fer la proposta? Va costar de donar-hi voltes perquè buscava un cartell que es diferenciés una mica del que s'havia fet fins ara. I amb 32 edicions a darrere ja costava una mica. Em vaig fixar que no n'hi havia cap fet amb llapis, i com que és la tècnica que acostumo fer servir més a l'hora de dibuixar i que me'n surto més o menys bé, doncs vaig decidir de fer-lo d'aquesta manera. I amb aquest personatge, el doctor de la pesta, ens has explicat que ens porta a parlar d'una altra pandèmia i d'un altre carnaval, també. Explica'ns-ho, això. Sí, el doctor de la pesta... aquesta màscara, que avui en dia és icònica en els carnavals de Venècia, al segle XVI la feien servir els metges que anaven a visitar els malalts de les epidèmies de pesta, allà al segle XVI, i eren unes màscares fetes amb cuiro, a dins hi posaven palla per filtrar l'aire i algunes fulles d'herbes aromàtiques com la menta per mitigar una mica les olors de les cases on hi havia els malalts. Eren uns metges que els apagava el municipi i anaven allà a visitar a tothom, a rics i pobres, a tots els habitants, i com que creien que la malaltia, que al final eren les rates, però comptaven que l'aire podia ser un mitjà de transmissió, anaven amb un bastó per tocar els malalts de manera indirecta, amb una distància, alguna cosa suposaven. Doncs vaig pensar que estava molt... era molt adient amb aquesta època que ens ha tocat viure, perquè en definitiva eren les mascaretes d'aquella època. Sobretot en aquest carnaval una mica típic encara, no? El del retorn després d'aquesta pausa obligada. Sí, us haureu fixat que en el cartell no hi ha lletres, que més tard es varen fer de manera informàtica, perquè les dates encara no sabien ben bé si seria possible, si coincidiria amb d'altres coses, i el cartell original al final ha quedat així, sense data, i tot s'ha anat posant a mesura que s'ha pogut fer. De fet, ens has portat avui l'original, i aquí és on apreciem millor les tècniques que has fet servir. Deies abans que amb això també t'has volgut diferenciar. Sí, el dibuix amb llapis, que és com quan vaig ser rei, el cartell el va fer en Pep Callís, que va ser el primer que va fer un cartell en fotografia, ara ja hi ha uns quants més, doncs purament amb llapis no n'hi havia cap. I, bueno, trobo que també és una manera de diferenciar i bueno, que sigui un cartell una mica únic. I com recordes aquell moment que ara vèiem en imatges de destapar el cartell, no, i veure les primeres cares, un cop el cartell ja és públic? Bé, no sé si la gent és molt amable, però tothom m'ha dit que li havia agradat molt.
han apreciat aquesta diferència amb la manera de fer, de posar en valor aquesta tècnica del dibuix, que de vegades aquell dia ho vaig dir que estava tot força informatitzat i el disseny gràfic, que és una eina molt bona, però de vegades hi veig una mica de fredor, i amb el dibuix, el traç, bueno, és un estil que és el que vaig aprendre, el que em van ensenyar a fer quan aprenia de dibuix, i m'ha agradat molt de fer-ho així. Mm-hmm. Per tant, ara que ja fa uns dies que circula, en general, bona rebuda, i és tant, el que t'estàs trobant, i tant, sí? I tant, i molt agraït de que m'ho haguessin proposat, tinguent en compte que tampoc sóc artista professional, que he dibuixat sempre, però d'una vessant amateur i d'aficionat. Sobretot com a hobby, dibuixes, podríem dir? Sí, i tant, sí. Sempre. Sempre que puc, miro de fer algun dibuix. De vegades amb el que és el dibuix urbà, l'urban sketch, que se'n diu, que és de vegades captar el moment, pel carrer, bueno, dibuixar una mica el que veus en aquell moment, la gent, el que sigui. Clar, quan et demanen fer un exercici com el de fer el cartell del Carnaval d'Olot, també hi ha aquella part de responsabilitat, no? De respecte, sí. Fins i tot. Com ho has viscut, això? Bé, com un repte. Al començament hi ha molta feina en pensar quina idea, com hauria de ser, també els colors, de que sigui... Un cartellista em va explicar una vegada que un cartell havia de ser com un crit. Agradés o no agradés el dibuix, havia de ser com penjat a la paret, que et cridés l'atenció, que et fes mirar. Després ja veuries el que hi ha. Això m'ho va dir en Fonseré, que havia fet cartells de la Guerra Civil. I amb aquest contrast de colors, el groc i el negre, també he volgut això, que fos un crit. Està pensat en aquest sentit. Llavors, un cop tens l'idea i n'estàs convençut, fer-la és qüestió de pocs dies, però esclar, això és la punta de l'iceberg, que darrere hi ha, bueno, moltes estones de pensar com podria ser el format del cartell, que és molt allargat, també et condiciona força, però bueno, també és el que defineix molt el cartell del Carnaval d'aquí a Olot, la forma que té, que és diferent de molts altres cartells que puguis veure. Doncs Jordi Serrat, només ens queda dir-te enhorabona per la part que et toca, perquè també ets una part de la història del Carnaval d'Olot, no ara com a autor del cartell. Bon Carnaval, que ja el tenim a tocar, i moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Igualment per vosaltres, gràcies. Recordeu que, per cert, que podeu trobar el cartell en diferents formats, com ara el de punt de llibre, si passeu per les oficines del CIT al final. Nosaltres tanquem la finestra d'avui, ja ho veieu, a les portes de Carnaval en tots els sentits, i tornem demà a la finestra. Que vagi bé, adéu-siau.